Les imatges del dia d'avui cap a Formentera, amb un cel ben destapat que tenia una mica de vent i temperatura que arribava a fregar aquests 23 graus de màxima. Bé, en aquest sentit vos hem de dir que les temperatures pujaran a la conjunt de les illes tant demà com sobretot dissabte. Arribarem a tenir un ambient que podria ser ben bé d'estiu. Bon vespre, continuem amb aquesta bonança, estabilitat. De fet, avui ja hem notat com teníem moltes més estones de sol d'allò que vàrem viure ahir, i amb unes temperatures que han pujat una mica, però no han fet llarg, han quedat al voltant dels 24-25, i en aquest sentit hem de destacar aquesta pujada que notarem aquestes properes jornades, sempre en vista en aquest possible canvi que esperam a partir de diumenge, cap vespre, dilluns, el moment en el que pensam tindríem major presència de núvols i també les temperatures podrien començar a anar per avall. Probablement repassam algunes de les imatges més destacades que ens ha deixat el dia d'avui. Començam amb aquesta sortida del sol des del ponent de Mallorca. En aquesta banda teníem la mà molt tranquil·la, en general. Pensam que demà de matí, sobretot, continuarem amb aquesta bonança també pel que fa a la mà. A partir del cap vespre notaríem ja com el vent a poc va pujant. Aquí veiem aquestes coloracions que veus en aquest cel. Això és un arc circumhorizontal. És un fenomen òptic mal de veure. No és cada dia que puguem contemplar aquest fenomen. I és que teníem molt de núvols alts al cel, i la interacció d'aquesta llum solar amb aquestes partícules congelades dels núvols feia que es dispersessin els colors d'aquesta manera. I és que, ja ho veus, arreu de les illes hem tingut aquesta presència de núvols, però sobretot núvols alts que no arribaven a tapar el sol. Tampoc passarà demà. Continuarem amb més presència de sol que de núvols. I acabarem el repàs amb aquesta darrera imatge des del nord de Mallorca. Moltes gràcies, com sempre, per totes aquestes fotografies. I ara repassam les imatges del satèl·lit Meteosat. Aquestes imatges que ens mostraven aquesta tranquil·litat pel que fa a aquests núvols que no eren presents a les nostres illes, i és que continuaven circulant un dia més al voltant de les illes britàniques, on teníem aquesta baixa pressió profunda que de moment no ha de viatjar a les illes, però sí que es veurà que a partir de diumenge es voldria despenjar una mica d'aire fred de les capes altes, que donaria joc a que el temps pogués canviar una mica. De moment, viatjam un moment cap a l'Antàrtida, perquè això que veus és que s'ha desprès el bloc de gel més important. En aquest sentit, això és l'iceberg més gran que ara mateix circula al planeta, i és que té una superfície de 4.320 quilòmetres, aquí ho veus quadrats, aquí ho veus comparat amb l'illa de Mallorca, i és que s'ha després una extensió que seria comparable a Mallorca i Menorca juntes. Per tant, ja vos en podeu fer una idea de lo gros que és aquest iceberg, un símptoma més d'aquest canvi climàtic. Preocupant, com a mínim. Tornem a casa nostra, veiem aquestes isobares per aquestes properes jornades, veiem com ara ja sí, aquesta massa d'aire més càlid s'ha d'anar decidint a viatjar cap al nord, i per tant les temperatures també notarem progressivament van pujant aquests dos propers dies. I la notícia seria que en vista a diumenge això canvia una mica, aquesta massa d'aire càlid va retrocedint a mesura que una nova massa d'aire una mica més freda viatgi cap a la península ibèrica i que de retruc faci canviar el temps de les nostres illes, sobretot per una major presència de núvols que ja n'hi hem notat, sobretot a partir de diumenge cap vespre. Veiem, però, les temperatures a curt termini que esperam, perquè, si vos hi fixeu, demà a migdia tenim aquestes coloracions bastant groguenques, bastant càlides, que simbolitzen aquests valors de temperatura que poden quedar-se per damunt dels 25 graus a bona part de les illes. I amb aquest vent del sud-est farà que, principalment, cap a l'interior nord de Mallorca sigui la banda on puguin pujar una mica més. I en aquest sentit no descartam apropar-nos bastant en aquests 30 graus durant les hores centrals del dia. Així, per tant, esperam aquesta previsió marcada per moltes estones de sol. Demà, en el cas de Menorca, tindrem un vent que començaria bufant fluix, però a partir de migdia s'ha d'anar intensificant una mica. Tot i així, les temperatures que pugen qualque grau, veiem factible arribar a tocar o fins i tot superar per poc aquests 25 graus, amb una mà que començarà bastant tranquil·la, però progressivament les àrees de maror també han d'anar guanyant pes. En el cas de Mallorca també hi trobarem un cel pràcticament destapat. Tindrem alguns tels de núvols prims que decoraran el cel, però més o manco com avui deixaran passar molta sol amb unes temperatures màximes que s'enfilen, poden arribar en aquests 28-29 graus, preferentment, recordeu, cap a l'interior nord de l'illa, amb un vent que, a l'igual que a Menorca, començarà bufant fluix, el notarem poc a primeres hores, però que notarem més a mesura que avanci la jornada, també amb aquesta mà que aniria alterant-se, principalment al llevant de l'illa.
I a Eivissa i a Formentera també hi trobarà un ambient molt destapat, un cel ben blau, amb aquestes temperatures que poden pujar qualque grau també en aquest sector. Cap al nord d'Eivissa podem arribar a fregar fins i tot els 27 graus, amb un vent que també bufaria fluix al principi del dia, augmentant una mica la intensitat a mesura que avancin les hores. En vista dissabte, situació encara bastant tranquil·la pel que fa a l'estat del cel. Pensàvem que tindrem moltes estones de sol, al igual que demà, amb algunes pinzellades de núvols prims poc significatius, amb temperatures que també poden continuar pujant dissabte, bastant probable arribar fins i tot a fregar o superar els 30 graus, principalment a Mallorca, superaríem els 25, tant a Eivissa, a Formentera, com també a Menorca. El vent bufaria fluix, això sí, bufarà del nord-est, per tant, tindrem algunes àrees de maror, principalment a les bandes exposades en aquest vent del nord de Mallorca i de Menorca, però en principi seria encara una situació de certa tranquil·litat. Diumenge sí que esperam canvis que han d'anar arribant progressivament a mesura que avanci la jornada. Tindrem d'entrada ja major presència de núvols, però sobretot això ho notarem en vista diumenge cap vespre. En aquest punt pensam que podem arribar a tenir un cel ja tapat, amb un vent que també notarem, ha d'anar guanyant protagonisme durant el dia, diumenge cap vespre ja bufaria moderat. Tot això faria que les temperatures anessin baixant progressivament. No esperam una gran davallada, però entre diumenge i dilluns sí que ja recuperaríem un ambient una mica més típic. Per aquesta època de l'any ja quedaríem en fora d'aquestes màximes de 30 graus. I dilluns, allò que vos comentava, s'aproxima un embossament d'aire fred i en aquesta aproximació ens ha de generar certa inestabilitat. Això s'ha de traduir en major presència de núvols i ja ho aniran confirmant, però amb els models que tenim ara mateix ja és probable que també haguem de parlar d'algunes precipitacions. En principi no serien plogudes molt significatives, però dilluns és probable que haguéssim de treure el paraigües en algun moment del dia. I ja veurem la setmana que ve, però de moment el que apareix més evident és que les temperatures tornarien a ballar. Per tant, ja ho veus, això encara queda una mica en fora. A curt termini, allò que esperàvem encara és aquest domini clar del sol per damunt dels núvols i d'aquestes temperatures que han de pujar i que ens han de garantir un cap de setmana, principalment dissabte, de pràcticament d'estiu. Temperatures, ja ho comentàvem, al voltant dels 30 graus. Nosaltres de moment ho deixàvem aquí. Demà més. Que vagi bé. Bona nit.